Instal·la't en una posició el més còmoda possible per a tu avui. Fes unes quantes respiracions completes i després deixa que la teva respiració segueixi el seu ritme natural. En aquests primers moments, prova de portar l'atenció a la respiració. Fixa't si et pots deixar relaxar amb l'entrada i la sortida de l'aire del teu cos, si pots sentir la respiració amb una atenció tranquil·la i clara. Ara, amb els ulls tancats o bé entreoberts, com sempre busca la teva seguretat, aixeca una mà davant teu a l'aire i comença a moure-la lentament, d'un costat a l'altre a una distància d'aproximadament 30 centímetres, una mica més d'un pam. Si pel que sigui no la poguessis moure, o no tinguessis mà, imagina que actives els músculs que serien necessaris per a fer-ho. Mentre fas això, nota les sensacions des de dins cap a fora del teu cos. Deixa anar totes les idees de com és o com hauria de ser una mà i experimenta directament l'energia, la vitalitat, el formigueig, la pressió, la calor o la frescor, la duresa o la suavitat. L'experiència directa d'aquesta mà, real o imaginària.
Ara, deixa aquesta mà suaument i porta la mateixa atenció a l'altra mà, i sigui o no, la puguis moure o no. Sent les sensacions que provenen de la teva atenció com un camp de vida. Sent les sensacions des de dins cap a fora. Hi ha algun límit que et permeti saber on acaben les sensacions de les mans o d'on haurien de ser les mans si fossin? Pots imaginar i sentir les sensacions que experimentes surant a l'espai de la consciència. Continua rebent aquestes sensacions sentint-les des de dins cap a fora. De la mateixa manera que una tassa s'omple d'aigua, aquest cos s'omple de consciència. Ara, desplaça l'atenció als peus, o en direcció cap on hi hauria d'haver peus en cas de no tenir-ne, i comprova si pots sentir la mateixa dansa d'energia sense límits. Observa aquesta energia a la pelvis. Al tors. Els teus braços. El coll.
el cap, la cara, descansa en una presència conscient, sentint tota la vitalitat energètica del teu cos. I finalment torna l'atenció a la teva àncora principal, si ho és, a la respiració. Gaudeix de sentir la respiració des de dins cap a fora, una presència íntima i receptiva de cada respiració. O si has tingut dificultats amb la respiració com a àncora, pots descansar la teva atenció en la sensació de les mans o dels peus o la panxa, allà on et sigui més còmode. Igual que la respiració, les sensacions del cos poden servir, per a alguns de nosaltres, com una potent àncora per a la presència. Per a d'altres pot ser el so que els envolta. Una àncora, una base a la qual pots tornar una i altra vegada. El so d'una campana finalitzarà aquesta pràctica.
Pots trobar aquests i altres recursos visitant la nostra web www.atencionplena.cat.